Moltes gràcies. Bon dia, amics i amigues. Bueno, primer, disculpem-me la veu, que és que portem un ritme. La veritat és que molt emocionada de veure aquesta sala plena de gom a gom i de comptar amb tots vosaltres. Moltes gràcies per estar ací. És un luxe, de veritat, compartir valors i il·lusions amb tots vosaltres. Això és el més positiu de la política. No dubteu mai que vosaltres sou el motor del camí que estem recorrent, dia a dia, pas a pas, compromís a compromís. Moltes gràcies per injectar-nos les vostres ganes, les vostres il·lusions i els vostres compromisos. Sense vosaltres, el treball que fem els candidats no tindria cap sentit ni cap possibilitat d'èxit. Gent de totes les edats, de tots els racons del país, gent plural, gent que s'uneix per reclamar més benestar, més democràcia, més solidaritat, per reclamar també més dignitat. Sou la gent que fa funcionar aquesta meravellosa història. Sou els que pengeu els cartells, els que compartiu al Facebook. Sou els que ompliu els actes. Sou la millor gent del país. I avui, permeteu-me que m'adrece especialment als joves de la nostra coalició. Companys i companyes, no pareu. No pareu mai esta roda que està tornant a dur a molts joves a creure en la política, a pensar que no val només queixar-se, que cal activar-se, mobilitzar-se i actuar en compromís. La cosa està fotuda i molt, però no podem caure en la desesperança i no podem pensar en els mercats, en la dreta o en el sumsum corda, que ells podran a nosaltres. No podem pensar-ho. No podem tolerar que ens baixen de les nostres conviccions, dels nostres anhels, de les nostres esperances. No podem seguir deixant escapar el talent i la formació dels nostres joves que han d'eixir del País Valencià per trobar un treball digne. No podem abandonar els joves. No podem dir-los que han tingut la mala sort de viure en aquesta crisi. No podem restar impassibles davant el paro juvenil que s'acosta al 50% i de la primera generació de gent jove que viurà en unes condicions més precàries que la dels seus pares. I damunt, ara ens pugen les taxes universitàries i cada dia és més difícil trobar un lloguer accessible. No hi ha ajudes a la natalitat i la xarxa pública d'escoletes de 0 a 3 anys, tot i l'esforç de compromís per aconseguir-les, és pràcticament inexistent. Seria indecent abandonar a les famílies que avui en dia ha vist com el conte de les meravelles que els havien contat s'acaba enfonsant i se senten estafats, abandonats. És hora de rescatar aquestes persones, és hora de salvar-les. Seria immoral també abandonar aquells que fins i tot han perdut la casa i que continuen esclavitzats a una hipoteca que, com bé diu Mònica, els condemnen a una mort civil. Jo ho tinc clar. No podem resignar-nos a viure sense futur. Cal indignar-nos, cal rebel·lar-nos, cal mobilitzar-nos per a demostrar que les coses poden canviar, que nosaltres conservem la il·lusió, que nosaltres tenim les ganes i el trellat necessari per fer possible un canvi real. I jo vos demane a la gent més jove, als primers votants, que tornen a fer allò que feren en les passades eleccions autonòmiques, que parlen amb els seus pares i els diguen que cal anar a votar a Compromís Equo. Les eleccions del 20 de novembre són el moment més oportú per a dir-li als partits tradicionals, als partits esgotats, que ells no ens representen i que hi ha opcions com Compromís Equo que ofereixen solucions. Diguem-los als grans que els petits estem més forts que mai, que anem a per ells, que no han aconseguit callar-nos i que no ho aconseguiran mai. I la veritat és que és un moment especialment important per a tots els joves que formem
la generació més preparada de la història. Els joves hem de tornar a estar al centre de les polítiques, perquè no és que els joves passem de la política, ens preocupa i molt. El problema és que estem farts de que facin polítiques a les nostres esquenes i de que se'ns tracte com un assumpte secundari. Per això, ara és quan els joves hem de fer valdre amb més força la nostra espenta. Ara és quan més hem d'implicar-nos en allò que passa al nostre voltant, allò que determina el nostre present i el nostre futur. Arriba el moment d'explicar que cal decidir entre corrupció o democràcia, entre opacitat o transparència, entre invisibilitat o pluralitat, entre retallades o justícia social, entre assignació o compromís. Per tot això, vos demane als joves que vos activeu encara més en aquesta segona setmana de campanya, que ompliu el Twitter de missatges difonent les nostres propostes i accions, que pengeu els vídeos dient el que els anem a dir en 11 segons aquesta casta del PP-PSOE. Perquè nosaltres sí que creiem en la democràcia, en la pluralitat i en la igualtat d'oportunitats, no com ells. De PP, la veritat és que no cal ni que vos diga res perquè ja tots coneixem la seva història. Però en aquesta campanya, la gran sorpresa han sigut les pràctiques antidemocràtiques del Partit Socialista. Ja tots sabeu el tema de Canal 9, no? Dels 11 segons. PP tindrà 8, si es fa. PSOE tindrà 6 i Compromís 11 segons. Vergonyós, veritat. Però en 11 segons tenim temps de sobre per a dir-los que el que han fet és antidemocràtic. En 11 segons tenim temps de sobre per a dir-los que això ho fan perquè ens tenen por. En 11 segons tenim temps de sobre per a demostrar-los que no es callaran. I sabeu què? En 11 segons tenim temps de sobre per a dir-los que facin el que facin, Compromís Equo tindrà representació a Madrid. Vos demane també que estigueu al carrer parlant amb la gent, repartint díptics i paperetes. Si vosaltres torneu a ser els protagonistes de la campanya, rebentarem les enquestes i a la nit del 20 de novembre serà espectacular. Fem entre tots que els ciutadans recuperem el protagonisme, alcem la veu, isquem al carrer, anem a les urnes i votem amb el nostre somriure, amb el somriure Compromís, als nostres, als que som com tu, com nosaltres. Recordeu que ells són més de lo mismo. L'alternança dels poderosos. Nosaltres som l'alternativa de la gent normal. Som l'alternativa a una casta de polítics professionals que ja fa temps que s'oblidaren que si la política, si l'economia no estan al servei de les persones, són senzillament una estafa. Prepareu-vos que soles hem fet que començar. Anem a fer història el proper 20 de novembre. Així que ànims i a seguir currant, que l'èxit ens aguarda d'ací una setmana.